Els cossos de seguretat de la comarca d'Osona es van unir per rendir homenatge al personal sanitari de l'Hospital Universitari de Vic. Gairebé una trentena de vehicles de policia, agents rurals, protecció civils i bombers van apropar-se a l'entrada d'urgències amb les llums enceses i alguna sirena sonant per demostrar el seu agraïment al personal sanitari. Un personal que està treballant de valent a l'Hospital Biguetà per fer front a un virus que creix a la nostra comarca i que, de moment, està causant estralls amb xifres superiors als 250 infectats i arribant a la vintena de morts. A les 8 del vespre d'aquest dijous, tots els cossos de seguretat vinguts d'arreu de la comarca es van reunir a la comissaria dels Mossos d'Esquadra de Vic i van desplaçar-se en comitiva fins a les instal·lacions de l'Hospital Universitari. Un cop allà, van aturar els vehicles en fila i els binomis policials i dels cossos de servei van baixar per aplaudir el personal mèdic i d'infermeria des de darrere la tanca que perimetra aquest centre sanitari de referència a la nostra comarca. Tot seguit, els cossos de seguretat van tornar als seus vehicles per entrar a l'hospital i fer una volta d'honor per la zona d'aparcament interior del recinte, sempre amb les llums enceses, amb alguna sirena sonant i amb missatges d'agraïment al personal que treballa a l'hospital a les pantalles de LEDs i també a través de les megafonies dels seus cotxes i furgonetes. Tot això va passar amb un bon grup de personal sanitari observant i aplaudint des de la porta d'urgències i amb una ambulància amb les llums enceses en retorn. El moment es va produir en ple canvi de guàrdia del personal sanitari, de manera que més metges i infermers van poder veure i retornar aquest agraïment. Un super